Fallers i falleres, falles convidades, autoritats del poble de Ribarroja, fallers de la Falla d'Amistat i públic en general, molt bona vesprada. Recorde com si ara estiguera passant de nou el dia de la meva presentació. Una mescla de nervis i emoció m'embriagava, per ser la fallereta major infantil de la Falla d'Amistat en el 20 aniversari. I avui, després d'un any ple de felicitat, torno a dirigir-me a vostès. Però aquesta volta a la satisfacció d'haver representat els infantils de la millor manera que he sabut. Ha sigut un orgull sentir-me la primera de les falleretes allà on he anat i sempre acompanyada per la meva família. A ells, als meus pares, germà, tios i iaios. Vull donar-los les gràcies per fer que un any siga inolvidable. Espero que vosaltres com jo hagueu gaudit d'aquest any meravellós. També agraeix la companyia inestimable del meu president Diego, de Lídia i de Paco, que junts hem passat un any extraordinari. Vull tindre un record especial per a Àlex, Olga, Ainhoa i Marc, que no pogueren acompanyar en aquest any tan especial com aquest. Sempre us he tingut en el meu record. I no me'n puc oblidar de les falleres majors infantils del 2012, que me vull passar molt bé amb elles. Amb Bea, Àngela, Elisabet, Andrea, Nerea i Camila. Gràcies. Espero que xiquets i xiquetes de la Falla d'Amistat que ho heu passat tan bé com jo jugant, tirant petats, anant als passacarrers i passant els dies al casal. Jo me vull passar molt bé amb tots vosaltres. Tampoc vull anar-me sense desitjar-li a Bea, la nova fallereta major, un any ple d'alegria i satisfaccions. Gaudís de cada moment com si fos l'últim, perquè un any com el que vull començar per a tu difícilment es tornarà a repetir. En definitiva, gràcies a tots per fer que aquest any que ara acaba hagi sigut l'any més feliç d'aquesta xiqueta, que avui s'acomiada, emocionada i agraïda de tots vostès. I les meves últimes paraules vull que siguin les mateixes que quan es van coronar